Sí. Inspirándose en todos los aspectos de la gran... Molt bé, molt bé. Estan menjant les Doritos Roulette. Calla. Puta. Cada cop que us matin us mengeu una. És una merda. M'he picat molt i em retiro. Va, feu-ho així, per l'amor de Déu. Si després pillarà el Toni també. Cada cop que et matin, patata. Jo acabo de pillar, Lluís. Tinc l'avió! Vinga, va, jo vaig amb tu. Willy, va. Estic carregant, tio. No... Vull a tope, A tope! Ja veig l'avió. Vinga, som-hi. Espera. Ah, estàs en ple. Què passa? Feu-lo fora, l'altre. Me'n veig des de fora, tio. Pitjor de fer. Se m'ha... No, hòstia puta, tio, he de saltar. Salta, salta. Guillem, avisa'm quan estiguis a un lloc. Ja ho estava. Ho salto ara. Salta amb tu. Ui! Uah! Un tanc m'ha patat! On vas, Lluís, on vas? Espera't, que n'hi ha un aquí dalt. Vinga, va. Hòstia. Oh! Lluís. M'ha atropellat, tio. Vinc. No puc curar? No em pots curar? M'ha matat Sí. massa. Sí. No. M'he confós. És que he vist a l'altre, tio, i he dit, hòstia puta, és un caramel Jo massa t'ho bo, està això. capturant, Ha quemat. Hi ha algú aquí, Willy? Guillem? Estic a tornar. Ataquen el Guillem! L'he matat. Ja granada. Hi ha un sniper allà fora, no sortiu. Curt. Ojo, Willy, ojo, que et matarà! Curt. Ojo, Willy, ojo, que et matarà! Per què no et cures, tio? Va, punxo. Què és tan pura merda? El meu germà. Ah! Què és merda pink? Qui m'ha tirat granades? Potent. Potent tanc. Ara tinc pink. He mort. Guillem, et seguim. Vale. Ojo. Hòsties. Hi ha un vehicle, ojo. Puta, he mort. Estic alfa. Estic alfa, agafant-ho. Que sí. Estic alfa, Jo també, que sí. Estic alfa. Que sí. Lluís, Què? Lluís, Què? on estàs? Alfa. Aquí n'hi ha un! Ha mort? Willy, darrere, Willy! ¡Paso! ¡Que voy ardiendo! Feu del cavall, sí. Una merda, me cago en l'hòstia, padrer. Està a dalt. El objetivo Charlie. No pot ser que un sol tio ens hagi matat els tres. No, jo estic bé. I no has baixat a ajudar-nos, cabron. Aquí hi ha un tanc. Lol. Uf, l'he vist. Vale, m'ha passat de llarg. Que viene. L'he inhabilitat, Cuidado. Charlie, els guarros. Necessito ajuda! Oh! Toma! No sé qui li ha tirat la granada de foc, però molt bé. M'espero, Willy? Sí. Perfecte. Encara està el tanque? Sí, allà, allà. Hòstia. Hi ha un cavall. Estava a punt de petar, per això. Què ha passat? M'ha atropellat el cavall. L'ha mort. Un atac per la retaguardia. Que no poden ni agafar alfa. Ho he dit.
Jo tinc nan. ¿Estás tú? ¿Dónde es la Mara? Vuelve a la zona de combate. Fammi il video non gli ho che cambia il video. Aquí. Hòstia, merda, la bayoneta, sempre la lio. Tomado el objetivo. Esto es sniper de merda. El sucedido los lograron. Hemos perdido el objetivo alfa. Merda. Oh! Hemos Ara no m'han deixat. Ah, m'ha atropellat. Com pot ser que no l'hagi matat, tio? N'hi ha un allà, Willy. El veus? No. Sí, Està davant del Guillem. Guillem, te'ls estic marcant. Vale. es el Tony. Ah, és el Toni. Ara sí. Ara no. Willy, n'hi ha dos aquí. No em revisquis, està aquí. Però si li he fotut 3 trets, hòstia. Da igual, tío. Merda, pica, tio. Hòstia puta. No m'ho prenguis, guarro. Oh, com pica! No puc agradar. Luis, ojo, Luis, ¿por qué no? Doncs, he matat els 3, Bona, aquest bombarder. N'hi ha moltíssims, no sé on estan. Pues tío, los fake headshots, tío. Y no moren, tío. Ah! El headshot no deu ser, Mira, pum. Sí, i tant, que no t'hi puto cap. No m'escalfeu el Willy. No m'escalfeu el Willy, Però ara sí. Hòstia, pues sí que n'hi havia un! No! M'he posat a carregar, tio, i us ha entrat un altre. Saps què volia fer, Per fer el tonto, Guillem. Em volia soltar. Oye, ya le vio. A Charlie hi ha problemes, i a Bravo Colos també. enemigo, colos enemigo. Vale, a Charlie hi ha un antiaeri. Hòstia! Vale, ja mort. Una topeta, sí. hemos perdido. He pillat el bombardero per poder disparar a tots. Som-hi! Ha llegado una aeronave enemiga. Papam-pam, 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 papam-pam. Em poso bombes gordes i li disparo quan passi per dalt. Vinga, nois, som-hi! Vamos! Dispareu-lo a saco! Jo estic al darrere. Hi ha un avió al darrere, Willy! Ah, no, Guillem. Soc jo. Havien danyado poc per això. Au, toma. Disparen! Perdem ja el terra. No veig l'avió enemic, Allà està davant. Ho veig, ja ho veig. Merda, he fallat. Estic fotent, Oh! El objetivo. I havia tret la meitat de la vida. No te la vida, digo. Sí, Merda, em puto tanc, tio. ni pues igual, ni un Quan anava a agafar un antiaeri, em puto tanc. I aquí otro. Em podeu cobrir a l'antiaeri? ¿Dónde estás, Luis? Joder, a Charlie. Corre, hem d'agafar l'antiaeri. Ahí, vinga, Willy. ¿Dónde está? A dalt tenia d'haver-hi un altre. Joder. ¿Dónde estaba yo? A Charlie, a Elfo i crec que a la nostra base. El Tani no para de pillar el que piquen. Primo. Però què dius, tio? Ja veus. Té una pinta que et caurà al cap. Delta, ens foten Delta, Willy, tu i jo anem a per Delta. Hosti, que va. No podem perdre tants punts, Sí. tio. Estoy en la rata. Uau! Enemigo cansado. Puto mèdic, vale. Oh! Hola, tío. Sí. No, Gros. peto un... Allà on es pica la penya per disparar, que són com motors,
No, jo dic Ja, si cau... Oh! I torno un avió. Vale. Delta estan capturant un tanc. Hi ha una mica de lag o sóc jo? Tanc a Charlie. ¡Hala, toma, cabrón! Willy, n'hi ha un aquí, Controlamos todos los objetivos. Ens foten bravo. Ojo, Willy, a la dreta. Ah! Està aquí, està aquí, està aquí! No, ja. O sigui, sortiu amb vosaltres i ben tota la feina xunga, saps? Ah, m'ha matat! Puta! M'ha matat, hòstia! M'ha matat 4 vegades aquest cabró, El objetivo Bravo. Hi ha un tanc, hi ha un tanc. Hemos perdido el objetivo Eco. Lluís. Puto sniper, tío. Ara soc jo. On és el tanc? Hola! Però, tío. Test. Uf. L'han matat, no? Per darrere. Vamos. Ve un cavall, Guillem, ve un cavall! Ha baixat el tio, vamos! Ah! No l'he pogut matar. Estim, ja, però és que...